y a un amigo mío. Venga, va, última informe, va, venga, Les ocasions més clares, crec que fins a 3 de molt clares, xuts a boca de canó i no han entrat, al final empates i cal destacar que si no marques cap gol també és difícil de no encaixar-ne cap i l'equip avui ha estat molt bé i ha treballat molt bé davant d'un molt bon equip, em sembla a mi avui, i el resultat 0-0. Bé, les ocasions que hem tingut pot ser les dues més clares des del Pijuan, que no hem pogut o no hem sabut transformar. Més pot ser, no sé si per l'encert del porter o perquè el Pijuan no ha estat suficientment encertat. Bueno, jo normalment acostumo a ser bastant crític amb l'equip. Crec que avui hem jugat davant d'un molt bon equip, però crec recordar que la primera part Pijuan ha tret una pilota que entrava, l'ha anat rebotat al peu, que era una ocasió molt clara, i que a la segona part hi ha hagut 2 remats de Pijuan també a boca de canó i un de David Vendrell. Aleshores jo crec que això és una oportunitat tan clara quasi com un penal. Jo crec que avui mèrit del porter, encara que nosaltres no hem tingut per estar dalt, cal tindre també aquesta eficàcia i marcar aquests gols. Davant teníem un grandíssim equip, que nosaltres sabíem que tenien 4 o 5 jugadors de molt nivell. La veritat és que m'han semblat tots d'un nivell extraordinari i crec que avui el resultat per nosaltres no és que haguem perdut 2 punts, sinó que hem sumat un punt perquè el Morell, tal com diuen tècnics de la categoria, era un equip que estaria dalt i avui me sembla que els dona la raó perquè m'ha semblat bastant molt bon equip.